És el nord-americà Robert Sarver, el propietari dels Phoenix Suns, la franquícia de l'NBA. Ell serà qui controlarà si no hi ha res de nou. El Mallorca a partir de 2016, és a dir, a partir de ja. Sarver serà el cap visible del nou grup inversor que agafarà les rendes del Mallorca. Puigclasen no té previst anar a l'ampliació de capital de 20 milions d'euros. Això sí, l'alemany seguirà el club al Manco fins a final de temporada. El termini per acudir a l'ampliació de capital venç dilluns que ve, dia 4, a les 3 del capvespre. A partir d'aquell moment, el panorama del Mallorca tornarà a canviar radicalment. Sarver es marca com a objectiu l'ascens a primera, en un període màxim de 3 temporades. Té prevista una reestructuració total del club, tant en l'àrea esportiva com en l'administrativa. El Mallorca deixarà enrere l'era Klaassen, just 364 dies després d'iniciar-la. És ara el torn de Robert Sarver. Hello, Mr. Sarver.